Bon dia, Pamers! Avui us presentaré uns exercicis de pronoms febles, en concret 70 exercicis tipus test de pronoms febles, però prèviament m'agradarà fer un petit recordatori de la teoria en només un full. Som-hi? Bé, Pamers, en primer lloc dir-vos que els pronoms febles tenen un ordre. Això ja està explicat en un vídeo anterior, però aquí, a mode recordatori, us recordaré que si és el pronom més el verb tindrem la forma proclítica i si tenim el verb més la forma més el pronom seria enclític, és a dir, que el pronom feble pot anar davant o darrere del verb. Per exemple, el vaig veure ahir, l'hauré vist, proclític, o vull explicar-li ara o vull veure-la ara, si és darrere el verb és enclític, però davant en darrere. Bé, número 2. Sempre apostrofarem el més a la dreta possible quan tenim el pronom feble al final. Per exemple, tal, porto ara, amb aquesta forma, TE apòstrof L, lin, LI apòstrof M, N, rebrà avui mal o mal donarà demà, no al revés. I la substitució pronominal, bàsicament parlarem del complement directe quan és determinat, el, la, els, les. Recordeu que el rere el verb pot ser l', per exemple, menja el kiwi, el menja, el va agafar-lo. O, si és femení, menja la poma de menja, va menjar-la, o menja-la. Si és plural, menja els kiwis, els menja, menja'ls, o si és els avions, van agafar-los. I el femení plural, menja les pomes, les menja, menja-les, en femení. També tindrem el indeterminat, en què si aquest complement directe no porta cap article, que sigui el, la, els, les, aleshores, que també pot ser un indefinit, un, una, unes, se substituirà, per tant, pel pronom feble en. Rere el verb, aquest pronom pot tenir 4 formes, en, que és la forma plena, en apòstrof, apostrofat, guionet, na, o apòstrof, n. Per exemple, menja pomes, en menja, o bé va menjar-ne. En cas que tinguem el neutre, aquest és aquest que equival a això, allò, o bé una oració subordinada, i se substitueix per HU, que rere el verb anirà unit amb un guionet. Per exemple, va dir això, ho va dir o va dir-ho. I número 4, són indefinits i s'utilitzen a frases generalment els verbs pronominius, els reflexius i els recíprocs. És sa davant del verb i rere el verb amb el guionet. Bé, per exemple, es va rendir, va rendir-se o se la va veure pel parc. Pel que fa al complement indirecte, dir-vos que bàsicament 2 pronoms, li, rere el verb li, amb guionet, o els o l'ús amb guionet rere el verb. Per exemple, he regalat això al Guillem, li he regalat això, o la Núria va donar la raó als clients, la Núria els va donar la raó, vinc a portar aigua a les atletes, vinc a portar-los aigua. Recordeu que l'indirecte sempre apareix perquè prèviament ens ha aparegut un complement directe. I en català no existeix la forma les, encara que sigui femení. El complement directe no fa distinció entre la forma femenina i la masculina, a diferència del complement directe. Bé, el complement circumstancial. El complement circumstancial se substitueix per i o hi rere el verb en guionet. Per exemple, el vaig veure allà, li vaig veure, o bé vaig veure-li. I després tindríem, a grans trets, el complement preposicional o de règim verbal, que és exactament el mateix, que se substitueix per en o per i. Per exemple, com a nota, dir-vos que quan va precedit de la preposició de, se substituirà per en, i altres preposicions, a, amb, per a, aleshores per hi. Per exemple, recorda't de la Maria, recorda-te'n, o ell s'acostumarà a estudiar, ell s'hi acostumarà. Bé, això només era en mode de punt resum. Recordeu que la teoria sencera amb més complements la teniu en el vídeo que us ha fet prèviament del resum de la substitució pronominal. Passarem a uns exercicis, en aquest cas molt breus, abans d'anar al test, però directament me n'aniré a les solucions, perquè així els comentem més ràpidament. Escriu aquestes oracions substituint el sintagma subratllat pel pronom feble més adient. Per exemple,
La Maria porta, això s'ha mogut, les gallines a l'hort, la Maria les porta a l'hort. Deixa el vestit a l'armari, deixa-la a l'armari o bé el deixa a l'armari. Encara vesteixen l'Ernest com si fos una criatura, aquest complement directe el substituïm per el, encara el vesteixen com si fos una criatura, vigila els nois, vigila'ls o bé els vigila, ja s'acostumarà al fred, ja s'hi acostumarà. Per què? Perquè aquest complement de règim verbal va introduït per la preposició a. Una altra frase seria, poseu per a mi un got d'aigua fresca, diríem, poseu-me'n un o bé me'n poseu un. Un altre exercici seria, la planxadora ha acabat la feina, aquest complement directe el substituïm per un L'. La planxadora l'ha acabat. Escriviu una carta a la tia, escriviu-li una carta o li escriviu una carta. No sortireu si no acabeu això, no sortireu si no ho acabeu. Recorda tu mateix de venir, recorda-te'n o bé te'n recorda. Dirigiu la carta al Masnou, dirigiu-la-hi o bé la-hi dirigiu. El pobre noi em preguntava els seus dubtes, el pobre noi me'ls preguntava. Torna el llibre a les noies, seria torna'ls el llibre o bé els torna el llibre. Molt bé, acabat aquest exercici introductori, ara sí, passarem a fer uns exercicis de pronoms febles. Aquí, per no allargar-me, directament aniré a les solucions. Són 70, aniré ràpida, i aquí tenim exercicis de substitució simple i de binària. Començo amb l'exercici 1. Porteu-me una taronjada que tinc una set de calample, és a dir, que tinc molta set. Per tant, serà mà. Estaven de mala lluna i ni ens van saludar. 3. A vosaltres no us han convidat a la festa? Vosaltres. 4. El nen ha fet una figura de fang. No sé com és, però encara no l'he vista. L'. Afanyeu-vos, que fem tard. Bus, amb guionet. 6. A nosaltres el metge ja ens ha visitat, però vosaltres encara no els han donat tanda. Tanda és donar-los el torn. No els han donat tanda. En aquest cas, a nosaltres el metge ja ens ha visitat, però vostès, recordeu que aquí, quan es fa el tractament de vostès, és com si fos, encara no els han donat tanda a ells. El tractament com si fos a vostès, seria el mateix pronom que si substituíssim a ells. 7. Porta'm, si et plau, un tornavís d'estrella. Guionet apòstrof M. 8. Aquest programa d'avui m'ha agradat més que el d'ahir. Aquests tortells són boníssims. Si no s'ho creu, tasti'ls i comprovi-ho vostè mateix. 10. Tot i que la sala era plena de gom a gom, la gent va deixar-nos seure. Avanço. 11. Per què no pares de fer-nos la guitza? Deixa'ns en pau. 12. Com que aquell disc no m'agrada, no me l'he emportat. 13. D'aquí a Màlaga hi ha 1.000 quilòmetres. D'aquí a Càdiz encara n'hi ha més. Recordeu que aquí hem de col·locar aquest N' davant perquè encara hi ha més quilòmetres d'aquí a Màlaga. D'aquí a Màlaga hi ha 1.000 quilòmetres, d'aquí a Càdiz encara n'hi ha més quilòmetres. Per tant, aquest N' el necessitem per referir-nos a quilòmetres. 14. Aquest matí no sé si té visites o no en té. 15. A l'hivern sí que duc abric, però a l'estiu encara no n'havia portat mai. 16. Si no sap què fer de tants globus, donin un a cada criatura. 17. Que sap on són la Teresa i el Jordi? No ho sé pas. 18. Ens pensàvem que amb el nou vestit faria goig, però la veritat és que no en fa. No fa goig, no en fa. Necessitem aquest pronom en, que és el complement directe indeterminat. 19. Que no pots abastar el llibre del prestatge de dalt? Enfila't en aquest tamborat i podràs agafar-lo sense problema. 20. Aquest aparell que t'han venut està espatllat. Torna-te'n a la botiga i canvia'l per un altre. 21. Si encara no tens el mostrari, no pateixis, que el nostre representant te'l pot dur demà mateix. Avanço pàgina 22
Si ja sabeu com es fa la maionesa, feu-vos-la vosaltres mateixos. 23. Això que us han dit, oi que se us ha posat malament? Posar-vos malament és que no esteu païnt bé aquesta informació. 24. Va dir que aquesta revista li agradava molt, però ni se l'ha mirada. 25. Aquest noi no m'ha deixat veure la pel·lícula. Tota l'estona se m'ha posat del davant. 26. No sé què fan perquè encara no els he vist. 27. Hi ha molts bolets? Doncs no en sé veure. Doncs no en sé veure cap. Aquí necessito el cap, per fer referència als bolets. Doncs no sé. Doncs no. Ai, perdó, no se'n veu cap. Ara no havia interpretat bé la frase. Hi ha molts bolets, és el que té a vegades llegir ràpid. Hi ha molts bolets, doncs no se'n veu cap. No es veu cap bolet, no se'n veu cap bolet. Doncs no se'n veu cap bolet. A vegades llegir ràpid té això. 28. Li va dir, no et precipitis, mira-t'ho bé, abans de prendre cap determini. 29. Quan ja se n'anava, el van cridar novament. 30. A l'aeroport, fent referència que és en aquest lloc. Quan vegis que surt la nostra maleta, agafa'ns-la de seguida. 31. La Glòria no pot ser amiga de l'Helena perquè està fent-li la vida impossible. 32. L'Esteve no vol mal acostumar els seus fills, per això no sol comprar-los a ells llaminadures. Aquest l'ús és l'indirecte perquè llaminadures és el directe. Avanço a l'exercici 33. L'alcalde vol que els ciutadans tornin a votar-lo en els pròxims comicis. 34. Al Zacarías no li agradava gens que el critiquin públicament. 35. Vostès em demanen moltes informacions i jo no estic autoritzat a donar-los-en, aquí sí que ho he detallat, l'indirecte més el complement directe indeterminat. Jo no estic autoritzat a donar-los-en tantes. 36. Si el Pere és amic de la Clara, no entenc per què avui no l'ha volguda saludar. 37. El Raül no pot ni veure la Matilda, tot el dia la critica. 38. Tot i que ens havien dit que tots aquests projectes li semblaven bons, no li ha agradat gens que s'hagi aprovat justament el nostre. 39. Les nenes tenen molta gana perquè el seu pare no els ha donat encara el berenar. 40. Per en Joan, ells no fan res ben fet, només sap veure'ls els defectes. 41. Li han demanat la càmera tants cops que al final els l'ha deixada. 42. Li hem dit que no volíem entrepans i resulta que ha acabat preparant-nos-en 2 per a cadascú. 43. Van assegurar que li cantarien les 40, és a dir, cantar-li la canya. Però veig que no les hi han cantades. En aquest cas, les i és el directe més l'indirecte. Aquí sí que ho he marcat. 44. La Càndida sempre diu coses molt encertades i tothom li dona la raó. 45. Com que jo li he dit que deia ximpleries, la Rosa Maria s'ha enfadat com una mona. 46. Li sabíem tots els defectes i amb el temps havíem après a tolerar-los i tolerar els defectes a ella. Directe i indirecte. 47. En sortir al terreny de joc, el futbolista va notar que les botes li feien mal i se les va canviar. 48. Li volia prendre el punyal dels dits, però no va aconseguir d'agafar-li. 49. Si havia anat a comprar el pa, no és pas perquè fos un noi servicial, sinó perquè el seu pare li ho havia manat. 50. Va entrar al bar de sempre. Com que el cambrer ja sabia que volien un cafè, va començar a preparar-los-el. Aquesta és la que tothom cau. Aquesta la detallaré perquè aquí tothom s'enfada amb mi i em diu que no pot ser la A. I dic, no, mireu, van entrar al bar de sempre. Ells van entrar al bar de sempre. I ara, atenció a aquest canvi. Com que el cambrer ja sabia que volien un cafè, va començar a preparar-los-el. Va començar a preparar a ells, preparar-los, indirecte, el cafè. Sí, ho dic perquè en aquesta, no sé per què, tothom aquí s'atura. S'atura o pensa que és una altra opció. Preparar a ells el cafè, preparar-los-el.
51. Saps si la Maria és de Manresa? No, no ho és. Aquí també és no, no ho és. No pot ser un altre. 52. M'han dit que l'assumpte és a Solsona, però en realitat no pot ser-hi, perquè és a Súria. No pot ser allà, per tant, ser-hi, perquè és a Súria. 53. En veure que el sopar encara no estava a punt i que els convidats ja arribaven, es van posar nerviosos. S'hi van posar tant que se'ls van cremar les tallarines. Avanço a la 54. Abans de decidir-ho, deixis, en aquest cas el tractem de vostè, deixis assessorar per professionals independents. Imagineu-vos que és una frase treta d'un anunci publicitari i que es tracta de parlar amb vostè, parlar a algú que no coneixes i per tant fas el tractament de vostè. Deixis assessorar, el que seria en castellà déjese asesorar. Ho dic, m'he aturat també aquí perquè aquesta també porta molta controvèrsia perquè la gent no entén aquest joc del vostè, del tractament del vostè. Exercici 55. Perdoneu-me, però m'he descuidat el paquet de la feina. Ja vindré a portar-vos a vosaltres el paquet, tant m'ha passat. 56. Creus que la competència d'altres empreses pot fer-nos mal? No, no pot fer-nos-en, de cap manera, de cap de les maneres, ben al contrari. No pot fer a nosaltres competència. 57. Excuseu-me si el vostre sobre encara està per enviar. Volia enviar-vos a vosès el sobre avui mateix, però no ha estat possible. 58. Els amenaçà dient que els estriparia el carnet i davant de l'esturament de tothom va estripar-los el carnet a ells. A ells el carnet, perdó. Aquell avi es desvivia per les noies del poble i els escrivia poemes. Es tancava totes les tardes per escriure'ls en un parell. Aquest també hi ha alguns alumnes que els costa veure la resposta correcta. Escriure'ls en. 60. Li han regalat uns aparells molt sofisticats, però no els sap manejar. En aquest cas, aquí sí l'he detallat, és el complement directe. 61. Si se't trenquen les ulleres, te'n donarem unes de noves. L'opció B. 62. L'Anton Maria s'estimava tant aquella caixera que no se n'hauria separat per res del món. 63. No te'l creguis, sempre fa comèdia i és impossible de saber quan deixa de fer-ne. Fer comèdia, no és fer la comèdia, és fer comèdia, per tant seria fer-ne perquè és indeterminat, complement directe indeterminat. Avanço, la 64. En aquest poble ens hi trobem d'allò més bé. No crec que tinguem mai ganes de moure'ns-en. Moure'ns del poble, moure'ns-en. 65. Que com eren els individus que m'han atracat? No sé pas per on començar a descriure-us-els. Descriure-us-els. 66. El grau d'ineficàcia de qualsevol reunió és directament proporcional al nombre d'individus que hi participen, que participen a la reunió, el HI, circumstancial de lloc. 67. Quan la noia va quedar òrfena, uns oncles se'n van fer càrrec. 68. El president va inaugurar el Congrés i en acabat va parlar amb alguns dels que havien de presentar-hi guionet i ponències. 69. Ens aturem en aquesta gasolinera a fer benzina? Ben pensat, aturem-nos-hi. I finalment la 70. El disbarat ja estava fet. Era inútil penedir-se. Bé, Pamers, doncs fins aquí els exercicis de pronoms febles de test. Espero que us siguin molt útils. Us els deixo perquè els podeu repetir de manera infinita, cosa que us recomano. I en cas que dubteu en la teoria, recordeu que us he fet una teoria ben explicada i detallada i una teoria resumida. Considero que totes dues són importants, però sobretot la resumida. Molts ànims, Pamers!